tarda a tothom. Ja són les 12 menys un minut. Ara mateix tenim 256 persones connectades i encara va entrant gent. Ara serem uns quants més, vora de 300 persones ja. Esperem 5 minuts més. Tothom que es va connectant té per defecte tothom que es va connectant té per defecte el micròfon tancat i en principi no podrà obrir-lo durant la sessió d'avui. Les preguntes que fem, o que feu, perdó, aniran totes pel xat i entre els companys del sindicat i jo mateix doncs anirem moderant aquestes preguntes. Això. Ara ho posarem aquestes indicacions pel xat també perquè tothom les tingui clares. En tot cas, ara són les 12 en punt i esperarem encara 2-3 minuts més a arrencar la sessió d'avui i així tothom s'anirà connectant. Gràcies a tothom per l'atenció. Us recordem que no vam poder enviar el vídeo perquè va ser àudio, perquè la gent està entrant amb els seus DNIs i no podem publicitar a tothom amb el DNI que es vegi. Us demanaríem que us canviéssiu i us poséssiu el nom, sisplau. Encara hi ha gent esperant. Si voleu, ja m'encarrego d'admetre els que van entrar al waiting room. Perfecte, Marta. Sí? Va. Tenim ara ja 313 persones connectades, si no ho veig malament. Encara va entrant gent, Ui, ja comencen a preguntar. Molt bé. Bé, benvingut a tothom que va entrant. Tenim encara unes quantes persones a la sala d'espera. Veiem aquí... Us recordem que si teniu el DNI posat, us poseu el nom, sisplau. Sí. Que per això vam haver d'enviar l'àudio i no el vídeo, perquè surten els DNIs i no podem donar publicitat. Ara sembla que tenim la sala buida, no? Val. Són les 12:04. Comencem, si us sembla bé, la sessió d'avui. La sessió d'avui
esperem poder millorar algun dels aspectes tècnics que l'altre dia ens van fer anar una mica de cul, ens van fer ballar una mica el cap, i també explicar que hem fet aquesta segona sessió d'avui perquè l'altre dia la nostra subscripció del sindicat ens permet fins a tenir 500 persones connectades al mateix moment i el dijous passat que vam fer la sessió, de seguida va quedar ple i vam decidir fer-ne avui una segona part. Ara ja tenim, anant pujant, d'aquí a poc arribarem a les 400 persones. És possible que tornem a omplir a les 500 persones que ens permet tenir el Zoom, però bé, en tot cas, donarem alguna alternativa si això és el cas i arribem a tanta gent, no? Avui com l'altre dia. Dit això, comencem. Jo faré una breu introducció. Jo em presento, soc en Marc Salles, soc el coordinador de la Intersindical en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya. La Intersindical, com ja sabeu, és un sindicat independentista i de classe que a les passades eleccions, el 2019, va tenir un fort augment entre el personal administratiu i tècnic de la Generalitat de Catalunya, el personal funcionari, i de fet vam quedar el sindicat amb més representació entre els serveis territorials i serveis centrals de la Generalitat de Catalunya. Dit això, nosaltres hem tingut una posició molt crítica en com s'han fet les coses en aquest procés d'estabilització. Aquest procés d'estabilització arrenca o comença amb el que s'anomena el decret ICETA acordat el juny del 2021 entre els sindicats del règim, COCO, Comissions Obreres, UGT i CESIF a Madrid, amb el decret ICETA, que es va anomenar amb el ministre ICETA. Aquest decret, per ser convalidat al Congrés dels Diputats espanyol, acaba tenint unes modificacions en la línia del que havíem defensat nosaltres com a intersindical, que és la del concurs de mèrits, per poder estabilitzar, per poder funcionaritzar, per poder, permetre que la gent no perdés la feina després d'estar molts anys en el que s'anomena abús de temporalitat. Aquest abús de temporalitat, que ve fixat pel propi EBEP, per les sentències europees, i això és el que provoca que la Unió Europea obligui a l'estat espanyol a fer reformes legals per evitar o per pal·liar o per acabar amb la qüestió de la interinitat dels treballadors públics. L'estat espanyol es veu obligat a fer aquesta reforma legal que es materialitza amb una llei el 28 de desembre de l'any passat, que és la que permet a la Generalitat de Catalunya començar a negociar i començar a parlar del que és tot aquest procés d'estabilització que portem mesos vivint. Dit això, com es concreta aquest procés d'estabilització és una cosa que a nosaltres ens ha preocupat molt des del principi, perquè podent fer les coses ben fetes, la Generalitat de Catalunya i els sindicats amb qui ho han pactat han decidit fer les coses mal fetes. Han decidit donar molt poca informació, han decidit ser molt poc transparents i han decidit, evidentment, també excloure a la Intersindical, tenint en compte que vam ser el sindicat amb més representació a les últimes eleccions als serveis territorials i centrals, excloure'ns a nosaltres de la negociació d'aquest procés d'estabilització. Això, evidentment, no hi hem estat d'acord, hem batallat tant com hem pogut i també us diem, que ja vam dir-ho l'altre dia i de fet us ho vam dir fa unes setmanes per correu electrònic, que vam interposar una demanda al Tribunal Contenciós Administratiu d'aquí a Catalunya, del TCJ, per intentar aconseguir la informació que la Generalitat no ens ha volgut facilitar. Quina informació hem demanat? Doncs quines places han sortit al concurs de mèrits i quines places no han sortit al concurs de mèrits. És una informació que entenem que és fonamental per saber, per poder informar-vos a vosaltres també de si la vostra plaça està afectada, si la vostra plaça no està afectada, i també per saber una altra cosa, que és important, i és si tot el que hagués pogut entrar pel concurs de mèrit ha entrat realment per concurs de mèrit. És important entendre que l'actual legislatura, l'actual legislació, no parla de persones, sinó que parla de places. I, per tant, nosaltres volíem esbrinar si totes les places que han sortit al concurs de mèrit són les places que realment havien de sortir al concurs de mèrit. Tenim alguna sospita que no és així,
que hi ha menys places de les que s'haguessin hagut d'oferir i per això hem hagut, després de demanar la informació per les bones, hem hagut de presentar una demanda al TCJ, una demanda que esperem que aviat, que sabem que ha estat admesa a tràmit, però que encara no sabem el resultat d'aquesta demanda. I ja per anar acabant, avui, com vam fer l'altre dia, les preguntes us demanem que ens les feu pel xat, que teniu tots habilitat en aquest xat, i mirarem d'anar agrupant les preguntes, i mirarem de no repetir preguntes repetides, perquè si no es farà una mica feixuc. Dir-vos també que encara tenim pendent, i amb això ja acabo, acabar de buidar la bateria de preguntes que ens vau fer l'altre dia i que també ens fareu avui, i a partir d'aquí construir en la nostra pàgina web una mica de fax amb les preguntes més freqüents que vosaltres teniu, que són les preguntes que també molt segurament ens van fer l'altre dia. I ja per acabar ara sí, tenim una adreça de correu electrònic, que és l'adreça correu electrònic que fem servir a la nostra sectorial, que és la de gencat@intersindical-csc.cat, que és el mateix domini que veieu a dalt a la dreta meu, escrit, doncs és això, gencat@intersindical-csc.cat. Allà ens podeu escriure qualsevol dubte que tingueu i us respondrem tan aviat com ens sigui possible. Dit això, comencem amb les preguntes. Entre l'Àngels, la Marta, en David i en Xavi Canal, doncs anirem mirant de respondre i de formular les preguntes que ens feu i de respondre a aquestes preguntes. Moltes gràcies a tots. Comencem amb la primera, la Carme, que pregunta: els funcionaris que obtinguem plaça mitjançant la convocatòria de promoció interna, en quina fase del concurs de trasllat haurem de participar? En la primera o en la segona? Si voleu, contesto jo mateix. El decret 1422, que es va aprovar fa poquets, que substitueix el decret 1222 sobre la promoció interna, ja especifica que tot aquell personal que ja sigui funcionari de carrera abans de la resolució del concurs de trasllats participa a la primera fase del concurs de trasllat. Què passarà amb la gent que són promoció interna perquè ja són funcionaris que estem optant en una categoria superior? Coneixent funció pública, jo crec que farà la interpretació que sí que són funcionaris de carrera, per exemple, del cos auxiliar administratiu, però que no ho som encara funcionaris de carrera qui es presenti al cos administratiu. I amb la qual cosa crec, perquè no està clar el redactat, però crec que ja ho preguntarem a la propera mesa sectorial, que els aprovats de promoció interna ens deixaran a la segona fase d'aquest concurs de trasllats. D'acord? Molt bé, gràcies, David. A la propera reunió de dijous vareu comentar que els exàmens del concurs oposició i de la promoció interna serien en dates diferents. Jo tenia entès que no, que es farien el mateix dia i seria el mateix examen. Podeu confirmar o desmentir aquest fet, sisplau? Qui respon? Respon jo mateixa? Sí? Doncs, en principi, nosaltres tenim entès que són dates diferents, que els exàmens que seria la mateixa data seria tots pel concurs oposició d'estabilització dels diferents cossos. Però la promoció interna serien dates diferents. Els temaris tinc entès que són diferents, també, no? Tenim entès que, David, això m'ho pots confirmar, que els de promoció interna són diferents dels d'estabilització del mateix cos. T'has mutat, no t'amutis, David, perdona. Perdoneu. Ara. Perdó amb el retard. No, he sigut jo que ara no. És que hem fet un sistema, diguéssim, que és que hem de xerrar, som els únics autoritzats per poder, perquè no hi hagi un desgavell, més que res perquè funcioni correctament aquesta assemblea. A veure, a hores d'ara no es pot ni afirmar ni desafirmar,
perquè el comentari que va fer la funció pública i que els diferents sindicats van retreure el fet que tingués la intenció que els processos fossin simultanis, sí que anava referit als processos d'estabilització, és a dir, els de concurs-oposició. Per tant, l'administració no ha canviat d'idea i es preveu fer tots a la mateixa data, dia i hora. Ara bé, sobre promoció interna específicament no s'ha pronunciat, però coneixent l'administració podria ser que tingués la mateixa intenció. Sí que és veritat que normalment a promoció interna, per exemple, no passa amb el cos auxiliar administratiu o l'administratiu, però sí pot passar amb el cos de gestió, amb el cos superior, a la qual una persona pot, diguéssim, participar a diferents àmbits dins del mateix cos. Ja sabeu, el cos de gestió hi ha l'àmbit general, hi ha l'àmbit de prevenció de riscos i al superior encara hi ha més possibilitats d'àmbits, l'econòmic, el jurídic, etc. D'acord? En aquest sentit, tradicionalment, sí que és veritat que l'administració ha proposat fer la prova específica de cada àmbit en diferents horaris, com a mínim. I llavors es feien aquelles jornades maratonanes que començaves a examinar-te del cos general i no acabaves poder... Tot el dia te'l passaves fent oposicions i continuaves en un altre àmbit diferent. Aquest tema, el que és la promoció interna, sí que és tema que es pot tractar a mesa sectorial i, evidentment, no només farem la consulta de si tenen la mateixa intenció de que siguin simultanis com els processos d'estabilització, sinó que com a la intersindical demanarem a l'administració que no tinguin lloc tots els processos de manera simultània. Per què? Perquè conec molts casos de gent que té puntuació en el concurs de mèrit tant com personal auxiliar com personal administratiu i això ha perjudicat de manera molt important el fet que igual pugui tenir plaça en el concurs de mèrits. I creiem que el personal, tot el personal, si té temps treballat del cos que sigui, ha de poder tenir quantes més opcions millor. D'acord? Ara sí que no em torno a parar. No paris, David, gràcies. L'Antoni pregunta, bon dia, qui aconsegueixi plaça en el procés d'estabilització per mèrits serà funcionari de carrera en plaça provisional o laboral fix en plaça provisional? Sí, serà funcionari de carrera amb inscripció provisional, o sigui, amb una plaça provisional, que s'haurà de presentar obligatòriament en el concurs de trasllat que hi haurà el 2024. La següent, la Cris diu, sabeu si els exàmens seran descentralitzats o tots a Barcelona? Promoció interna. Tu saps, Marc? Normalment va en funció del nombre de participants. Si hi ha forces participants es farà descentralitzat segur. Però va en funció amb el nombre de participants. Haurem de veure quanta gent hi participa. Vinga. Bones. Si jo renuncio d'on estic ara abans que surti la llista i proposta de nomenament, què passaria? Recol·loquen? No acabo d'entendre la pregunta. No. Si jo renuncio d'on estic ara abans que surti la llista i proposta de nomenament, què passaria? Recol·loquen? Si pots reformular la pregunta perquè puguem entendre-ho, sisplau. Sí, sisplau. Després, bon dia, dues preguntes. Si la nostra plaça l'ocupa una persona amb reserva de serveis per serveis especials, ens podrem quedar provisionalment? En segon lloc, en cas del concurs posterior, haurem de prendre possessió de qualsevol altra plaça? Gràcies. La primera sí, no, David? Si la nostra plaça l'ocupa una persona amb reserva de serveis especials, ens podrem quedar provisionalment? Sí, perquè tu et quedes en el teu lloc fins al concurs de trasllat. En principi, a veure, és per lògica. Sempre que no estigui ocupada aquell lloc de treball, ocupat vol dir que no està ocupat, vol dir o que estigui vacant o en situació de reserva de lloc, però mentre la persona titular no ocupi efectivament aquell lloc de treball,
jo crec que deixaran a tothom quedar-se en el lloc de treball que està ocupant actualment. Què pot passar? Que abans de la resolució del concurs de trasllat, la persona que té la titularitat d'aquella plaça demani el seu lloc, que té tot el dret del món, en la qual cosa s'assignaria una altra destinació amb assignació provisional amb aquella persona afectada. Vull dir que ningú es quedarà sense lloc de treball, però en principi, i sent pràctics, Funció Pública deixarà quedar-se a tothom amb aquell lloc de treball que està ocupant actualment. Fins al concurs de trasllat del 2024. Sí, no, el concurs de trasllat, evidentment, tothom ha de tenir ja una destinació de manera definitiva. Gràcies, David. Bon dia. Les persones que hem aprovat la convocatòria 242 però sense plaça, quedarem en una llista per fer nomenaments d'interinatge? Sí, és una de les novetats que va sortir a través del decret 1422, aquest que us comentava, que substitueix l'anterior. En l'anterior decret no hi havia aquesta possibilitat perquè deia que no afectava amb els processos selectius que ja estaven en curs. Ara hi ha aquesta possibilitat. No vol dir que sigui així. De què depèn? Diu que depèn que l'òrgan convocant així ho autoritzi. L'òrgan convocant de la 242 és Funció Pública. En la qual cosa, si Funció Pública ha acceptat aquest decret, se suposa que si ofereix aquesta possibilitat, ho farà d'aplicació. Però clar, el que no enteníem, i això ho vam posar amb el full informatiu que va enviar del decret 1422, evidentment, si és així la voluntat de Funció Pública, no enteníem per què no, ja ho especificava més directament, que fos d'aplicació tots els processos que actualment estaven en curs. Suposo que deuen preveure algun procés en curs que sigui molt específic i que no es pugui donar aquest condicionant. Però a la 242, que és un cos general, se suposa que sí, que hi haurà aquesta possibilitat. L'Anna diu que un cop soc funcionari i tingui plaça, si surt una plaça a l'Atri, he d'esperar 2 anys per poder participar? No, no caldrà. No, una cosa és la promoció interna. Si fan una oposició per presentar-se per promoció interna, sí que la llei exigeix que es tingui una antiguitat des de la presa de posició de 2 anys per poder participar, i una altra són les places que s'oferten a l'Atri, que solen ser amb comissions de serveis o amb encàrrec de funcions. Amb aquestes complint els requisits ja n'hi ha prou, no hi ha aquests requisits o obligacions temporals per participar-hi. Ara bé, recordeu tothom la gracieta que ens va fer Funció Pública incorporant a la llei d'acompanyament de pressupostos la possibilitat de que si un funcionari de carrera vol optar per una plaça de l'Atri, que és temporal, totes les places de l'Atri han de tenir aquesta categorització de temporals, haurà de demanar excedència voluntària per interès particular. I amb la situació d'excedència voluntària per interès particular t'obliga a estar un mínim de 2 anys en aquesta situació. I això s'ha de tenir molt en compte perquè qui vulgui promocionar, per exemple, un que tingui consolidada com a funcionari de carrera, una persona que tingui la categoria d'administratiu i vulgui agafar una plaça en temporalitat del cos superior, li tocarà fer aquest sacrifici. Per tant, que s'ho pensi bé abans d'agafar una plaça de l'Atri. No vol dir que els sindicats no lluitem per revertir aquesta situació, i més un cop quan acabin aquests processos selectius. D'acord? Gràcies, David. Bon dia. Avui ha sortit les places afectades per la 242. La meva plaça és de nova creació del 2021 i en un principi no estava afectada ni per concurs de mèrits ni per la 242. Encara així surt com afectada a la 242. A què es deu això? Una de les coses que ens trobem nosaltres és que no sabem mai, i així ho hem hagut de demanar a través de la justícia, com us he comentat al principi de la sessió d'avui, no sabem mai quines places realment surten a convocatòria. És a dir, no ens informa Funció Pública, no ens diu res Funció Pública i al final no en sabem res d'això. I per tant,
poden aparèixer i desaparèixer places o poden afectar-se o desafectar-se places. Per què quins criteris? Doncs això és el que estem demanant, que siguin criteris objectius, que no siguin criteris arbitraris i aleatoris, que és el que ara mateix està fent Funció Pública. D'acord? Per això vam presentar la demanda, no, Xavi? Correcte. Es va presentar per això. Bueno, que van presentar una demanda, ja us he explicat abans, no? Vale. Perfecte. La Cris diu, han dit que la part pràctica serà tipus test també. Sabeu quin tipus de preguntes poden ser? Ui. Sí, jo ho tinc claríssim. La dificultat anirà en funció de, evidentment, del cos al qual et presentis. Evidentment, serà un tipus test, però serà pràctic. Per exemple, en categories com auxiliar administratiu, us poden dir que una persona necessita presentar un recurs d'alçada a tal resolució de l'administració i les respostes tipus test us donen diferents dates. Per tant, això és una aplicació pràctica. Haureu de saber quin termini, per exemple, té l'administració per respondre i triar la plaça correcta. Seria un exemple. Amb el cos superior es pot complicar més el tipus pràctic. Sobre, per exemple, quin tipus de modificació pressupostària seria possible per tal de canviar la partida pressupostària tal, per tal motiu o per tal altre. Serà una aplicació pràctica del temari específic que teniu a cadascun dels cossos generals. Aniran per aquí les preguntes tipus test. La Marta diu, bon dia, jo estaria interessada en que resolgueu un dubte que tinc en relació a la promoció interna especial. Té en propietat una plaça D16 i estic en comissió de serveis en una D18. Si aprovés la posició, quina de les dues places seria la que es modificaria? La meva D16 o la que estic actualment ocupant D18 en comissió de serveis? Això, Xavi? Bueno, jo no entenc molt bé la pregunta perquè és que no es modificaria cap. O sigui, ara entenc que és... No, la promoció interna, aquesta és especial i tu, si estàs ocupant una plaça d'auxiliar, te la converteixen en administratiu. I si estàs en una de B, doncs te la converteixen en superior. Però, clar, el que pregunta seva és que la propietat té una D16, que és inferior a la que està ocupant en comissió de serveis. Legalment... Modificaria la RLT de la definitiva. De la que té en propietat, no? De la D16. La destinació definitiva. Vale. Perquè propietat, parlem molt de propietat, però aquí ningú i ninguna tenim... Som propietaris de la plaça. Parlem d'adjudicacions provisionals i adjudicacions definitives. Perfecte. Carol, bon dia. En el concurs de mèrits, com has comptabilitzat l'administració dels serveis prestats? El número total de dies treballats i dividits entre 30 o permesos sencers, perquè si has treballat intermitentment a l'administració, sí, no. La resposta és que és en mesos sencers. Ens ha passat, per exemple, al servei d'ocupació, que la gent que tenia eren programes i entraven a mig d'un mes o inclús a falta de 2 dies d'un mes ja no li comptabilitzaven tot el mes. Vull dir que havia de ser mesos complets. I la gent ha perdut molts dies, molta antiguitat per això. A veure, per què els que anem per promoció interna tenim el mateix timari que la gent que va pel concurs oposició i no és més reduït com havia estat sempre? És reduït, però per tothom no és gaire just. Això és el que decideix Funció Pública i els sindicats que hi ha a l'AMEPAC, comissions UGT i CATAC. La Sandra diu, es podrà participar a la promo interna si estic a l'atur? Soc funcionària en excedència voluntària per interès particular i ara mateix estic cobrint una substitució. Sí, és el que he comentat abans, que el primer decret i tots els sindicats ens van posar en contra, evidentment, no deixava participar a les persones que estaven en situació d'excedència, ni per incompatibilitats ni per interès particular. En aquest nou decret sí que es preveu la participació, per tant, hi podràs participar, Sandra. Perfecte.
La Míriam, en el cas de places de funcionaris en substitució, en què la plaça és un funcionari de carrera que està ocupant provisionalment una altra plaça, poden estar afectades al procés d'estabilització? No. No, els processos d'estabilització només han sortit les vacants, per cobrir de forma definitiva aquestes places. La substitució, com bé indica la pròpia pregunta, ja té un titular, ja té un titular de la plaça. Sí, gràcies, Xavi. Pilar, bon dia. Se sap quantes places de tècnic superior sortiran a la Combo de 2023 i si en aquest cas hi haurà modificacions de temaris? Les places són les que van sortir publicades, no? La 2023 entenc que està parlant de l'estabilització, concurs oposició estabilització, no? Enteneu el mateix que jo? Jo és que no entenc molt bé la pregunta. No sé si es refereix a la convocatòria de l'any següent, del 2023. Clar. O la Lliure de o promoció la de- interna. És possible que... A veure, va sortir una oferta, quan va sortir l'oferta pública inicial de totes les places que anirien tant pel concurs de mèrit com a concurs d'oposició, i ella es refereix a això perquè del cos superior hi havia molt poques per aquest concurs d'oposició. Ara bé, no vol dir que això pugui variar respecte a la convocatòria com ja ha passat amb el concurs de mèrit, que es va ampliar molt, precisament va ser la del cos superior. Per què? Perquè podran incloure, si vol, l'administració ofertes públiques posteriors, tenint en compte que també hi participarà gent pel sistema de promoció interna. Per tant, hi ha la possibilitat que s'augmenti el nombre de places, cosa que a hores d'ara el nombre concret, evidentment, no sabem, però respecte al que es va dir al juny, quan va sortir l'oferta d'ocupació pública pels concursos d'oposició. D'acord? Haurem d'esperar a veure la convocatòria el que diu. La propera pregunta diu, jo crec que també és per en Xavi o tu, David, soc funcionari del cos administratiu en excedència voluntària per interès particular al cos auxiliar i prestant serveis a la Generalitat en el cos superior. Que no és un lloc, que és un lloc que acaba a l'octubre del 2023. Si aprova la promoció interna d'auxiliar administratiu, sap que haurà de prendre possessió, però hauré d'anar a prestar serveis obligatòriament al cos administratiu guanyat? Hi ha cap manera que pugui continuar prestant serveis com a interina del cos superior en aquest lloc de programa? Bueno, depèn moltes vegades del que faciliti o no l'administració. Jo porto molt de temps treballant a la Generalitat i, evidentment, ha hagut convocatòries en les quals la persona signava, diguéssim, la presa de possessió i automàticament demanava l'excedència i se la permetia seguir treballant, diguéssim, al lloc del cos superior en el qual estava. En altres convocatòries no ho han permès. I recordeu ara el que he recalcat abans. Si, diguéssim, ets funcionari de carrera d'un cos i tu estàs prestant, encara que sigui en un programa, una plaça que és temporal, respecte a aquesta plaça del cos administratiu que hagis guanyat, sí o sí, no tocarà més remei, si et permeten continuar amb el programa temporal, que demanar una excedència per interès particular, voluntària per interès particular. D'acord? Aquí hi ha una pregunta que diu que en el cas d'aprovar l'estabilització del cos B, però en aquests moments estàs ocupant una plaça del grup A, què caldrà fer? On em quedaré treballant? És la mateix que l'anterior. És la mateix, no? L'anterior més o menys era el mateix supòsit. Sí. Estava en una categoria inferior, en una superior. Veurem a veure quina és la funció pública, si facilita o no, però en cas que ho faciliti, recordeu la conseqüència aquesta de quan ets funcionari de carrera i optes en una plaça temporal, s'han acabat, diguéssim, les excedències per incompatibilitat de moment, fins que intentem aconseguir revertir aquesta situació. Gràcies, David. La següent és d'algú que no s'ha posat el nom i segueix sortint el DNI.
demana si la promoció interna, ho explico ja per tothom, la promoció interna et quedes al mateix lloc de treball i modifiquen el teu lloc de treball, deixa de ser un d'auxiliar per passar d'un D14 a un C14, per exemple. Excepte, evidentment, en els casos en els quals el personal no es quedi al mateix lloc. Quins són aquests casos? El de gestió i el de l'auxiliar. El subaltern que promocioni auxiliar li hauran de donar una assignació provisional. A l'administratiu que aprovi gestió s'haurà d'anar amb una assignació provisional. La resta, com que són categories semblants, l'auxiliar que passa administratiu o el que és cos de gestió que passa a cos superior, no variarà el lloc de treball on està. Ens pregunten si sabem com es faran les adjudicacions. A promoció interna o concurs de mèrit? Del procés d'estabilització. Del procés d'estabilització. No, tot va al concurs de trasllat. Ja hem dit, es donarà, diguéssim, destinació provisional amb el lloc si està vacant, que cadascú desenvolupa, i la definitiva s'haurà d'aconseguir a través de la participació al concurs de trasllats. No hi haurà un acte públic d'adjudicació de places, com passa avui, que la llei que ha aprovat la convocatòria del cos superior 242, que és una de les que recordo jo que han estat més eternes, perquè porta molts anys sense resoldre, avui estan fent, diguéssim, la tria de destinació definitiva. Però la resta, els processos d'estabilització, ja va quedar clar que l'assignació, perquè així ho diuen les convocatòries, serà amb assignació provisional, que el personal estarà obligat a concursar en el primer concurs de trasllat que es convoqui i d'aquesta manera obtenir ja la destinació definitiva a cadascú. D'acord? Sí, intentem anar ràpids en respostes perquè tenim 100 preguntes per respondre, més de 100. Mirem si algunes que són repetides les anem saltant, si us sembla. El concurs d'exposició d'estabilització comptarà com a mèrits serveis prestats com a laboral al mateix cos. Si tu et presentes al cos d'estabilització de laborals i ets laboral i tens experiència, et compta. Un cop surti la llista definitiva, quin és el següent pas? El que hi haurà serà quedar-te al teu lloc de treball i esperar que surti el concurs de trasllats del 2024, sempre i quan et puguis quedar en el teu lloc de treball. Publicació, temes més burocràtics, perquè ens deien publicació i presa de possessió. Són els dos actes, diguéssim, que queden pendents administratius, publicació al diari oficial i presa de possessió de la persona. Bon dia. Com a funcionària de carrera. Si aconsegueixo plaça en el concurs de mèrits, què passarà amb la meva antiguitat? En quin grau entraré i consolidaré el grau? Això potser en Xavi. Quan tu proves, direm entre cometes, entres, quin grau consolides, Xavi? Es manté l'antiguitat. Manté l'antiguitat? El grau és 2 anys. Has de tenir 2 anys. Consolida els 2 anys, exacte. Des de quan normalment s'entra, diguéssim, amb el nivell inferior de cada cos. Comença a comptar amb el nivell inferior de cada cos per consolidar el grau. A no ser que ja tinguis consolidat un nivell similar del cos, ara m'ho invento, administratiu, que puguis tenir consolidat un 18, quan passes al cos de gestió, que crec hi ha alguna plaça inferior, però la majoria són 18, ja tindràs aquest grau consolidat. Si la plaça que ocupessis és de nivell 20, doncs tindries que esperar 2 anys seguits o 3 amb interrupció per meritar, diguéssim, per consolidar, aquest grau. Pregunten si la tria en el moment de fer l'examen que coincideix en el mateix dia i hora, si s'ha de fer a l'hora d'inscriure't o el mateix dia de l'examen decidir a quin dels 2 llocs hi vas.
el que s'ha de demanar, jo crec que com a sindicat, i ho demanarem les vegades que calgui a l'administració, que es pronunciï sobre aquest tema. Per què? Perquè tots els que voleu participar heu de tenir el dret, evidentment, de saber si pagueu, perquè aquí es tracta de pagar, tantes convocatòries, podreu fer ús de la participació a mix convocatòries. Per la qual cosa jo crec que aquí sí que hem de dir que Funció Pública, no que ho vagi dient a les meses generals la intenció que té, sinó que l'ATRI publiqui d'una manera transparent i pública perquè totes i tots pugueu saber si us paga la pena presentar-vos a auxiliar administratiu o no, perquè no només podreu gaudir o fer ús d'una convocatòria. Evidentment, independentment d'això, qui es vulgui arriscar, malgrat que l'administració digui no, hem decidit que serà simultani i tothom haurà d'escollir, doncs ja sabeu les regles del joc com estan. No vol dir que no us pugueu presentar dues categories i a última hora decidir a la qual us presenteu realment. Això ho podeu fer, però que sapigueu, si no és que teniu la inscripció gratuïta, el cost econòmic que pot tenir. Però per això cal, jo penso, que hem de reclamar a Funció Pública que, com sempre fa, que ens té acostumats a aquesta manca de transparència, d'una vegada sigui transparent, més que res, una mica per la gent, diguéssim, que ens hem de presentar o que us heu de presentar els diferents processos, perquè tots sapiguem les regles del joc abans de començar i ens arrisquem, si cal, o si volem, a presentar-nos a les convocatòries que desitgem. Però això hauria d'estar clar. Ara venen algunes preguntes repetides. Sobretot és el dubte aquest de que la gent que estabilitza en una categoria inferior i està ocupant una de categoria superior, de que quan sabrà la seva destinació com a auxiliar. Doncs jo penso que immediatament quan surtin les llistes es dirà la gent perquè no et podràs quedar en el mateix lloc de treball si és que està ocupat, i t'hauran de dir a quina destinació provisional et posen. Serà provisional igualment, perquè després hi haurà el concurs de mèrits, el concurs de trasllat. Perdó. Aquí sí que és possible que hi pugui haver un petit acte d'adjudicació de places, perquè la promoció interna és diferent del procés d'estabilització i ja hem dit abans que sí que hi ha cossos que es quedaran al mateix lloc que hi són, però hi ha cossos que no. I aquests que no hi haurà només una vacant per la gent que hagi aprovat, hi haurà diferents vacants en adscripció provisional. Llavors, és possible que sí que es pugui fer un mínim acte d'adjudicació de places, però per tenir l'assignació provisional i, evidentment, participar al primer concurs de trasllat que surti per obtenir la destinació definitiva. Ens pregunten sobre les llistes de l'examen, que han fet l'examen de català, per saber les llistes definitives de cara a saber si poden veure les llistes definitives per de cara a les que surten el dia 19. O sigui, la gent si ha aprovat o no ha aprovat l'examen de català. No sé si sortirà, si hi haurà algun lloc. Ho sabeu? Suposo que es refereix al concurs de mèrits. Sí, concurs de mèrits que han fet l'examen de català. Això serà immediat. Un cop ja està resolta la 242, jo crec que ràpidament trauran català i trauran ja la proposta definitiva de la gent que serà anomenada per ser funcionària de carrera. O sigui, els que han aprovat el concurs de mèrit. Això sí que jo crec que depenia una mica, anava concatenat la resolució, la de la 242, amb la resta dels processos d'estabilització. Més que res perquè coincidia amb un dels cossos també de concurs de mèrits. Això, Marc, ara la següent diu que demana, si té un contracte d'acumulació de tasques, màxim 9 mesos, però obté plaça del concurs de mèrits i es podrà quedar provisionalment al lloc que ocupa. No ens ho han confirmat, que no, a la mesa, Marc? No. No sabem si et podràs quedar en la plaça aquesta d'acumulació de tasques. Bueno, però això ja es defineix el termini de caducitat, que són màxim 9 mesos. Sí, però com que haurà aprovat l'estabilització, preguntaven això. No ho sabem si permetran, si faran aquestes places, les allargaran o faran alguna cosa, no ho sé.
no tenim confirmació, pregunta si tenim confirmació que el dia 18 surtin les places definitives, en quina condició quedarem les persones que estabilitzem, haurem d'estar 2 anys per guanyar la plaça, això ja ho hem respost, i ens podrem presentar-nos al concurs de mèrits, també ho hem respost. El dia 18 havien dit provisionalment, Marc, sabem alguna cosa més? Ni han confirmat ni han desmentit el dia 18. El dia 18 surt com a, diguem, d'alguna informació d'alguna reunió entre Funció Pública i alguns sindicats, però nosaltres no tenim confirmació del dia 18. Tant de bo, això és aquest dijous, tant de bo. Perdó, aquest divendres, perdó, i tant de bo, però no ho podem confirmar nosaltres. Això. Tampoc han complert massa els acords fins ara, ni les dates previstes. Vull dir que no hi confiaria massa. Però estigueu atents perquè ja he dit abans que anirà ràpid. Si no és el 18, que és divendres, igual és dilluns o dimarts de la següent. Per tant, tothom pendent de... Perquè jo crec que ara voldran una mica accelerar la resolució del de mèrits i començar ja a preparar el que els hi toca, que és concurs oposició i promoció interna. Preguntant si sabem quan s'incorporaran al lloc de treball els que han guanyat les oposicions les 242. Sabíem que avui sortia preníem possessió, oi, Marc? Avui triem plaça. Avui triem plaça. Es publica al diari oficial i llavors a partir de l'endemà de la publicació hi ha un mes de termini per incorporar-se. Vale. Vinga. És que aquesta no... Una qüestió, Àngels, perdona, abans de continuar amb les preguntes. La nostra idea és acabar cap a 2:15, més o menys, aproximadament. La setmana passada, a la sessió de dijous, vam fer 1 hora i 3/4. Avui dèiem de fer, doncs, això, 1 hora i mitja, potser una mica més si ens hem d'allargar-los. 2:45. Sí. Sí, 2:45, sí. Aleshores, ara estaríem més o menys a la meitat. Jo demanaria a la gent que miri de deixar de fer preguntes ja perquè no podrem arribar a totes les respostes. Vale? En tot cas, en acabar la reunió ja mirarem de dir-vos com continuem això, vale? Com continuem amb aquestes sessions. Disculpeu. Xavi Canal, aquesta és per tu. Si durant el procediment d'estabilització d'ofici et passen d'una IT a una invalidesa total pel teu lloc de treball, quedes fora del procés? Jo entenc que sí, però Xavi... Tia, doncs aquesta és d'examen, Home... Aquesta la noto i la consulto, a no ser que el David tingui alguna resposta, també. Que si estàs fora... A veure, els efectes de la resolució. Clar, la resolució d'incapacitat permanent, previ, doncs ja és incapacitat permanent. Ja no es podrà ser, diguéssim, prendre possessió. És els efectes dels terminis. Però depenent també de si és absoluta o és parcial. Vull dir, això hem d'estar a la resolució, però clar, donar una resposta ara aquí, aquesta pregunta, en tot cas, si es dona el cas, que envia la consulta a l'assessoria i la respondrem, perquè mereix estudi aquesta qüestió, Aquesta dius, avui s'adjudiquen les places 242. En el cas que la plaça que s'estigui ocupant estigui afectada i no quedi deserta, sabeu com anirà el timing fins que es resolgui el concurs de mèrits? En el cas que s'aconsegueixi alguna de les places ofertades per mèrits, sabeu si es tindrà en compte que la plaça sigui, si és possible, en el mateix departament on estem treballant? Marc, no, Ni sabem el timing? No, Marc? No ho sabem. Ni si els deixaran al mateix departament. Hem fet preguntes perquè la gent que queda afectada, clar, en principi pot saltar dintre d'aquest període del mes d'incorporació i hem de veure si hi haurà alguna manera de... Bueno, de quina manera ho faran. La Raquel pregunta on es poden trobar tots els temaris. Estan penjats, no, David? Estan penjats els temes. Els temes. Temaris desenvolupats, les reconegudes, no diré noms de cap acadèmia d'oposicions perquè els hi faria propaganda, venen normalment el temari desenvolupat o entreu, que us recomano que entreu a l'aula oberta de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, de l'EAPC, en la qual trobareu, jo què sé, tota la informació referent a temes de matèria de personal,
la teniu tot allà. En matèria econòmica teniu cursos que teniu tot el temari ja desenvolupat. Us recomano que entreu aquí perquè cadascú es pot fer o es pugui fer el seu temari. I moltes altres vegades, i us ho recomano també com a persona que ha aprovat moltes oposicions i encara ha suspès moltes més, moltes vegades estudiar directament de la normativa o la llei a la qual es tractem. Per què? Perquè les preguntes tipus test que us faran senzillament segueixen el redactat exacte del que diu la normativa. Per què? Perquè no es puguin impugnar aquestes preguntes. Per tant, una recomanació que us faig a l'hora d'estudiar qualsevol oposició, encara que faci mandra, perquè fa molta mandra, llegiu-vos bé la normativa, perquè sempre us quedarà aquell redactat, hòstia, em sona que aquella normativa, a la 197, s'especificava que les situacions administratives són tal, tal, tal i tal. Us quedarà el redactat, si ho estudieu, ho llegiu, ho feu resums directament de la normativa. D'acord? Aquí pregunta una mica el que hem explicat abans, que en el concurs oposició d'estabilització, això que es faci, que si és legal, si és legal això que només et permetin presentar-te un i no a tots perquè ho fan el mateix dia i així t'exclouen, i si pensem fer alguna cosa, ja us hem explicat que sí, que aquesta és una queixa que hem presentat a Funció Pública. Sí, sí. A veure, il·legal no ho és, perquè no hi ha cap normativa que obligui l'administració a que els processos selectius els convoqui obligatòriament en dates diferents. Per tant, il·legal no és. Ara bé, si de veritat Funció Pública, i torno a repetir, té aquesta intenció, el que cal és que ho faci públic i ho faci saber a totes i a tots, perquè les regles del joc han d'estar clares abans de començar qualsevol procés selectiu. Per això, com deia el Marc, s'ha impugnat, diguéssim, per via jurídica el tema de les vacants, perquè no tenim, que seria una de les regles del joc, saber quines vacants concretament s'han convocat o estan pendents de convocar. Tot això és la manca de transparència que caracteritza la funció pública. Per això moltes de les nostres respostes, hi haurà gent que igual es queixa, és que no digueu cap data segura, són suposicions. Bueno, si estiguéssiu, diguéssim, a la part nostra, que ens toca, que és la defensa de les treballadores i treballadors, veuríeu com funciona el sistema de negociació en funció pública. I, desgraciadament, és així. Desgraciadament, moltes vegades no podem donar una data o una qüestió concreta perquè encara Funció Pública ni ho ha transmès, i si ho ha transmès potser ha sigut en petit comitè i a qui sigui, no a nosaltres directament, però el que no farem, està clar, és dir no, el dia 18 sortiran les llistes segur, quan sabem que no és segur. Per tant, el que no farem mai és fer demagògia ni enredar a cap de les persones treballadores. Sabeu si han sobrat places del cos superior i es passaran al concurs d'estabilització? Sabem quantes places han quedat del 242? No, jo no ho sé. Jo no ho sé, però un dels objectius de la demanda també, completant una mica la resposta que donava ara el David, no solament és rebre la informació que Funció Pública no ens ha donat, com havia d'haver fet, sinó, a més, poder esbrinar pels nostres propis recursos si són totes o no i esgarrapar el màxim de places que poguéssim detectar que haurien d'haver sigut convocades amb aplicació de la llei i no ho han estat. Gràcies. Quantes reclamacions van haver en el concurs de mèrits? No ho sabem, no, Marc? No. Si et refereixes a aquelles 1.000 i pico reclamacions que va haver-hi, allò sí que vam preguntar-ho, i ens van dir que allò havia sigut per un error de comprensió d'algun sindicat que no havia entès bé les coses i havia promogut una queixa massiva
en un col·lectiu molt concret, que no recordo ara quina categoria era, Treballadors socials. treballadors socials, exacte, i això, i allò va derivar amb una allau de queixes i sol·licituds que van preocupar molt i que van córrer molt la veu i tot, però que allò no va prosperar. El que jo entenc és que el que segurament deu haver-hi sigut, que això no se'ns ha informat, és gent que perdó, no se li valorava tota l'antiguitat pel motiu que fos, o el títol de català pel motiu que fos, o aquestes coses, no? A partir d'aquí, el número de reclamacions a nosaltres no ens ha sigut donat, a nosaltres. Diu, per la promoció interna, si no tenim temps acumulat com a administratives, ens comptarà el temps treballat com a auxiliars, com a mèrit? S'hauria de definir. Jo crec que pregunta que vol participar a la promoció interna d'auxiliar administratiu. En aquest cas, sempre ha estat així, es compta la puntuació, tot el temps de treball com a puntuació treballat a la categoria immediatament inferior a la qual et presentes. L'altre diu, si se'ns acaba el nomenament abans de la convocatòria d'examen o abans de la data d'examen, ens podem presentar igual? Sí, tothom es pot presentar igual a l'examen, perquè és un examen lliure. Els que no escolteu... Ai, perdó. Quan sortirà la nota de l'examen del català? Ja ho hem explicat. Sí. Si es poden presentar l'estabilització i alhora la promoció interna, no sabem lo del dia, ja ho hem dit. Sabeu si ens arribarà alguna notificació per dir-nos que estem admesos definitius al concurs de mèrits? Admesos entenc que vol dir amb nomenament. Sí. Que a part de sortir el llistat, si individualment es comunicarà a cada admès o han d'estar mirant la llista? Jo entenc que s'haurà de mirar la llista. Jo també. Fins ara s'ha comunicat tot de forma massiva, és a dir, no individualitzada, sinó generalitzada. La notificació, diguéssim, que preveu la llei de procediment administratiu, quan es tracta de procediments nombrosos, es substitueix per la publicació. I en aquest cas esteu obligats... Això és pregunta d'examen, també. Vull dir, aquí estem fent ja gairebé una classe d'oposicions. Esteu obligats a mirar la informació pública que ja té aquest valor de notificació a la persona interessada. Estan preguntant si el concurs de mèrits, que es troba diverses persones empatades, ja va sortir també de quina manera es desempatarien, en cas d'empat, no? Que es mirava perfecte. Si estabilitzo en el cos superior i ocupo una plaça contracte programa, podràs quedar-te, Irene, al programa de moment, sempre i quan les dates d'aquest programa no s'acabin abans de que hi hagi el concurs de trasllat. Llegeixo, és que no sé si l'hem dit o no. Si després de la resolució de mèrits algú sol·licita la meva plaça o salto, o bé saltarà l'últim interí que hagi entrat al sistema, com es feia abans. Quan dic algú em refereixo a persona que ha guanyat el concurs de mèrits, clar, si la fa saltar algú, això no ho sabem, no? Si saltarà la persona que ocupa... En el darrer concurs de trasllat d'administratius van saltar interins que ocupaven la plaça aquella que es demanava, no el darrer entrat. Després es va haver de fer. El problema és el dels processos d'estabilització, que nosaltres des de la intersindical és el que hem estat reclamant sempre, i és que es miren, per part de Funció Pública, es miren places i no persones. Llavors el problema és aquest, que no salta l'interí més nou, diguéssim, o el que menys antiguitat té, sinó que salta la persona que està ocupant la plaça que ha guanyat una altra persona en el concurs d'estabilització. O sigui, salta la persona de la plaça, no sé si m'explico. Sí. Ara estic interina administrativa i ara passaré a ocupar una plaça d'auxiliar administrativa que diuen que no està afectada pel procés d'estabilització. Amb aquest procés, encara que no estigui afectada, em poden fer fora? Clar, si la teva plaça no surt, la gent prendrà places. Vull dir que si la plaça que estàs ocupant no surt, tu continues.
continues amb els 3 anys màxim, no, Xavi? Sí, exacte, està clar. exacte. Sí, fora sí. O fins que un funcionari o funcionària de carrera li ocupi la plaça. Esclar. Clar, amb el concurs de trasllat sí que podria Li podrien fer-la. prendre la plaça, clar. Hi ha diverses persones que tenim més de 5 anys d'experiència, que és la llei d'estabilització, diu que s'ha d'estabilitzar, però repartit en 2 cossos diferents. Aquesta casuística Funció Pública no l'ha contemplat. No. Estan fora de llei. Estan fora de llei, l'haurien de reclamar que es reconeixés la nostra casuística? Una cosa important a entendre és Sí. que la llei, aquesta llei que és del 28 de desembre de l'any passat, parla de places, no parla de persones. A la llei li és igual, ho dic així en plan bèstia, a la llei li és igual que una persona tingui 15 anys d'antiguitat si ha passat per 4 cossos diferents. Això a la llei li és igual. Malauradament és una de les coses que vam criticar més d'aquesta llei, que no es focalitzava en estabilitzar els treballadors actuals, sinó que parlàvem de les places. És a dir, si una plaça ha estat ocupada ininterrompudament per una persona des del 2016, etc., doncs aquesta ha d'aflorar en el concurs de mèrits. I aquí ve també, i tornem a explicar una altra vegada, la nostra petició via tribunals de que se'ns doni la informació de quines places han sortit a concurs de mèrit i quines no. Jo afegiria també que, malgrat la lletra principal és la llei 2021, la lletra petita la van decidir en les bases d'aquests processos d'estabilització. Bases que, evidentment, com us ha comentat ja el Marc, van anar a parar només a l'acord de 3 sindicats, que són comissions, UGT i la CATAC. D'acord? La intersindical, en aquest sentit, sí que tenien propostes diferents que en el seu moment van fer arribar a Funció Pública, però que, evidentment, van desnaturalitzar, per dir-ho d'alguna manera, aquesta negociació col·lectiva, deixar-ho en mans de només 3 sindicats. Aquests 3 sindicats van ser els que van decidir casos com aquest, de gent que té anys repartits entre auxiliar i administratiu, tinguessin aquesta penalització. Una de les propostes que vam fer nosaltres és que, a més de la puntuació que tingués cada persona en el cos al qual es presentava, s'hi valorés també una puntuació, com es fa amb els concursos de trasllats, pel temps total treballat a l'administració. Això no ha estat tingut en compte i nosaltres ja vam palassar aquest greuge que podien tenir algunes persones. D'acord? L'altre diu, la plaça que ocupa és la llista 242 que va sortir divendres. Què passa si la persona demana una comissió de serveis? Es pot quedar? Legalment es podria quedar al seu lloc, en aquell lloc que queda vacant altre cop? Podria ser el cas, sí. Es podrien quedar, sí. La figura, diguéssim, legal seria, o administrativa, per dir-ho, perdó, seria la comissió de serveis, perquè ja ets funcionari de carrera. Quan s'ha de desempatar, es prioritza les persones que estan cobrint d'interí. Aquestes places respecte a persones que estan desenvolupant una feina en altres llocs que res tenen a veure. No ho entenc. Quan s'ha desempatat... És el cas de desempat. Vale. Es prioritza sempre qui estigui en actiu en el cos aquell al qual participa. Llavors, aquesta persona deu estar fent un interinatge amb un cos superior, no el que s'ha presentat. Són les bases, el que dèiem abans, la lletra petita, que es va negociar el que es va negociar. Ja està. Sabeu per quin motiu dels serveis prestats al concurs de mèrits comptaven diferent en funció dels anys d'antiguitat? Això ja ho acabem d'explicar ara mateix. Sí. Quan sortiran les convocatòries de promoció interna? No ho sabem. Entenem que no trigaran gaire en dir-ho, però no ho sabem. Però recalca, Àngels, que no digui, perquè llavors la gent diu que l'intersindical no diu dates. No diu dates perquè Funció Pública no ho fas deures. Per exemple, i tenim un grup de treball que depèn de la mesa sectorial de negociació, en la qual, evidentment, ja s'ha comentat abans que tenim força representació, que fa més d'un any que no es reuneix. En aquest grup de treball
En aquest grup de treball és on es diuen totes aquestes i es concreten les dates més o menys de previsió de les diferents convocatòries. Concretament, des del 17 de febrer de l'any passat que no es convoca aquest grup de treball, que és on Sí. hauríem d'estar discutint aquestes qüestions. Sí. De fet, anem cap als 2 anys ja. Ja anem als 2 anys, sí. No és de l'any passat, és del... Sí, fa 2 anys ja. És que tenim 150 missatges, intento anar ràpid, perdoneu, Tota la raó. Els professionals que estabilitzen faran acte públic d'adjudicació com un principi estabilitza la plaça que n'ocupa o no? Com es farà? No, ja s'ha dit. Estabilització no hi ha. Promoció interna podria haver algun acte públic per poder triar alguna plaça amb inscripció provisional. Algú que s'ha incorporat tard i que no ha canviat el DNI del seu nom demana que si el concurs de trasllat, si hi haurà un concurs de trasllat previ al procés d'estabilització. No. El concurs d'estabilització és primer i el concurs de trasllat serà el 2024. És l'única data que tenim clara perquè l'han dit. O podeu avançar una mica abans. Si tenen temps, que no crec, per això, de resoldre tot el concurs oposició i promoció interna abans de 2024, podria ser que es convoqués, però la resolució segur que serà el 24. La resolució segur que serà el 24, seguríssim. Vale. Les persones que obtinguem plaça en el concurs de mèrits d'estabilització i estiguem actualment ocupant una plaça dins del cos que estabilitzem, se sap que si haurem de triar? Això és el que hem respost abans o no? Perquè és concurs de mèrits... Sí, d'estabilització. Si és estabilització, cadascú es queda on està. Segueixen preguntant sobre les dates. No podem... El temari de promoció interna d'estabilització és el mateix, que jo he dit que no serien dates igual i sí que és el mateix. Sí. D'haver estat 2 anys. El requisit d'haver estat 2 anys en servei actiu per poder presentar-se via promoció interna seguirà sent prescriptiu. Sí. És un termini legal, això. Termini legal, que igual s'hagués pogut també una mica optar a l'administració per retardar més els processos de promoció interna, afavorint amb l'últim, diguéssim, personal que per poquet no podrà entrar a la promoció interna, però, com diu en Xavier, és el termini legal que especifica la normativa. I Xavi em pregunta si en el mateix, si se li tindrà en compte a l'haver estat en un cos de doble entrada, CD. Que clar, si tu estaves com a C, com a D, però era un cos, no. No té res a veure. O sigui, hi ha cossos que permeten ocupar la plaça des de la categoria C o B o D i C, però l'estàs ocupant en una d'aquestes categories. Per tant, aquesta categoria en la que estàs ocupant és la que et compta. L'altra no l'has tingut. Per tant, no has acumulat antiguitat. Amb el nou decret que ha sortit de la promoció interna, perquè no va passar el primer, ens pregunten si ja no ens quedem al mateix lloc o quedem provisionalment. Ja ho hem dit i ho tornem a repetir. Tothom quedarà en inscripció provisional. Al mateix lloc es quedaran qui promocioni d'auxiliar administratiu i qui promocioni del cos de gestió al superior. La resta de cossos se'ls assignarà una altra, no la que estan ara, una altra destinació amb assignació provisional. Perdoneu, és que com que llegeixo el moment no sé si ja l'hem dit o no. Bon dia, les notes de tall del concurs de mèrits que circulen per algun sindicat, de fet a nosaltres com a intersindical en vam fer, són fiables? Això, Marc, si vols explicar el que vas dir. Bueno, vam fer-ho quan va sortir la primera llista de puntuació, que va ser a finals de setembre, principis d'octubre, si no falla la memòria, vam agafar, vam obrir el PDF aquell, el vam convertir en l'Excel i a partir d'aquí vam ordenar les notes, o sigui, els aspirants amb les notes, i vam comptar quantes places hi havia per cada cos i d'això, clar, allò es basa en aquella llista, potser ens vam equivocar en alguna cosa, però no ens vam equivocar de gaire, en tot cas, i és el que podem posar en aquell missatge que us vam enviar. Aquesta nota que hem publicat és una aproximació que publiquem nosaltres. Ni molt menys té validesa legal i és una validesa aproximada
i que intenta donar una mica d'informació a tothom. Ja està. Val? Per tant, allò, diguem, en tot cas, s'acosta bastant a la realitat, però tinguem en compte que la gent ha pogut fer esmenes també allà, vale? A la seva puntuació. D'acord? I per tant això podria canviar. El resultat de les proves de català es faran públiques, sí. El que passa és que no sabem exactament quina data. Lo de la promoció interna que s'havia parlat de concurs de mèrits, això era un desig. Però, Xavi, pots explicar per què que el concurs de mèrits no... El desig que tenim és que fos per concurs de mèrits, però que la promoció interna a la llei no sé què diu. Bueno, sí que sé què diu perquè m'ho has dit. Perdona, no entenc la pregunta. El concurs de mèrit, la promoció interna no es pot fer per concurs de mèrits, perquè hi ha una raó jurídica amb això, no? Bueno, perquè és un... Que no es pot fer. No és que no es pugui, és que s'haurà d'estar a la convocatòria. O sigui, si el procés de selecció és un concurs d'oposició, també haurà de contenir la fase d'oposició. Però que nosaltres vam demanar que fos concurs de mèrits i que sé que per poder fer-lo dels interins es va poder aconseguir per modificació de la llei. Sí. Nosaltres tenim el decret legislatiu 97 que especifica que només es faran processos selectius per situacions excepcionals i en determinades places del grup, actualment que són el grup A1 i A2. S'hauria d'haver una modificació legal. Voluntat, si hi hagués hagut de l'administració, s'hagués pogut fer, sí, com sempre, perquè fas un decret llei especificant una situació urgent, concreta, però bé, la voluntat de l'administració va ser que sí o sí les promocions internes havien d'anar pel sistema del concurs oposició. Però aquí estem barrejant dues qüestions. Una cosa és quan nosaltres intentàvem fer valer els nostres posicionaments amb els concursos d'estabilització. Nosaltres teníem mencionat que l'article 61 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic permetia per raons d'urgència un procés de selecció a través del concurs de mèrits. Nosaltres ens agafàvem aquesta necessitat d'urgència, la directriu europea que ens obligava a reduir en el termini de 2 anys la temporalitat dintre de l'administració pública per sota del 8% o amb el topall del 8%, i agafats amb aquesta urgència i aquesta raó evident, doncs transposant-ho a la normativa catalana, el decret 197, en el seu article 50, sí que preveu els processos de selecció excepcionals o per raó d'urgència que podrien ser només per concurs de mèrits i no per oposició. El que passa que, com deia el David, això ho limiten els grups A i B, el que és ara A1 i A2. Nosaltres proposàvem, si us recordeu, una iniciativa legislativa de modificació per canviar aquest article, que a més era a nivell autonòmic, i que aquest procés selectiu, aquesta fórmula de selecció es permetés també a tots els cossos de l'administració, de tal forma que en els processos de selecció a Catalunya fos per concurs de mèrits. Una altra cosa és la promoció interna, que s'haurà de veure en cada convocatòria quin és el procés de selecció. És a dir, el que no es pot fer és una convocatòria de selecció de personal mitjançant el procés de concurs d'oposició en el que hi hagi X places de torn lliure i unes quantes reservades pel torn de promoció interna, i hi hagi diferències entre una i l'altra. És a dir, amb dos fórmules o amb 2 vies d'accés hauran de seguir el procés selectiu designat. Per això, si hi ha una fase d'oposició, s'ha de fer un examen. Però aquí hem fet una barreja dels 2 conceptes, per això ara la resposta m'he hagut d'extendre una mica més. S'haurà d'estar a la convocatòria. Si el procés de selecció de la convocatòria és un procés de concurs d'oposició, tant per la via del torn lliure com per la via de promoció interna, haurà de superar la fase d'oposició. A promoció interna es podran presentar els que hagin estabilitzat ara mateix amb el concurs de mèrits d'ara, Xavi? Requisit de 2 anys com a funcionari de carrera. Hem dit que la data seria el 2024, el concurs de trasllat, perquè és la data provisional que ens ha dit, provisional, la data que ens ha dit Funció Pública, per el que ha dit en David, que potser l'avancen.
Però que la resolució segur que ningú pateixi que fins al 24 no farà canviar de lloc de treball. La 242 es resoldrà abans del concurs de mèrits. Sí, ja està resolta. Vull dir que... Ho diu pel fet que alliberaran places. Clar, és possible que algú estigués dintre dels, diguéssim, aprovats del concurs de mèrits, però que ja ha aprovat, ja té la condició de funcionari de la 242, evidentment farà una mica córrer les places i que gent que en principi no estava dins pugui entrar. Molta poca s'haurà de veure quan surtin les llistes definitives del concurs de mèrits. Però es podria donar el cas que gent inicialment, ho dic per la nota de detall que parlàvem abans, que això sempre és una mica subjectiu, però que algú que es pensi, hòstia, jo ja he quedat fora de la nota de detall, o no. Potser hi haurà gent que finalment sí que entra. Ens pregunten si els administratius que són funcionaris ens podrem presentar amb una promoció interna al B. Sí, clar. Està previst de tots els cossos la promoció interna. Sí, que aquesta és una que normalment no sortia. Vull dir que fa molts anys. Totes, perquè l'administració... A veure, el fet aquest que l'administració hagi provocat l'abús de temporalitat del personal interí, de retruc, evidentment, també incompleix tots els drets que tenim, totes i tots, com a funcionaris de carrera, que és el dret, diguéssim, a la mobilitat i a la carrera professional, que són a través de promocions internes i concursos de trasllats. A partir d'ara haurem d'estar vigilants amb l'administració i, si cal, mobilitzar-nos quan calgui perquè no torni a fer el mateix. Vull dir que no es pensi l'administració que ara que ha portat aquesta solució, amb la qual no estàvem d'acord, perquè nosaltres sempre parlàvem que s'havia d'estabilitzar les persones i no les places. Però bueno, la llei ha estat la que ha estat i es parla de places i no de persones. Però bé, un cop es pensi l'administració que ja ho té solucionat, no volem que l'administració ens torni a fer el mateix. Haurem de vigilar i filar prim i que l'administració compleixi i vagi complint tant en processos selectius com en processos de concurs de trasllats quan toqui. Val. A veure, en el procés d'estabilització hi ha 400, això, Marc, si ens ho pots respondre, hi ha 436 places del cos superior. A la convocatòria n'hi ha 854. Es poden convocar més places que les ofertades? A què es deu aquesta diferència? Crec que només passa en el cos superior. Efectivament, només passa en el cos superior. Perdoneu. I vam fer aquesta mateixa pregunta a Funció Pública aquest estiu perquè l'oferta és de finals de maig i la convocatòria és de principis de juny, si no em falla la memòria, i quan vam veure això vam preguntar, escolteu, què passa amb això? Què passa amb aquesta diferència? Perquè estem parlant del doble, pràcticament, de 400 i pico a 853, si no em falla la memòria. I Funció Pública ens va dir que el que valia era la convocatòria, no l'oferta. Vam preguntar-ho expressament, vam preguntar-ho i vam repreguntar-ho i vam dir, segur que és així? I vam dir, sí. Per tant, en el concurs de mèrits, les places de cos superior que surten són les 853 de la convocatòria del mes de juny. Gràcies, Marc. El motiu pel qual es gairebé dupliquen les places no ens ho van explicar. Xavi, per tu, a veure, què passarà amb els interins que portem 15 anys cobrint una plaça com a interí o sigui, que estan interins en una plaça del qual l'ocupa un funcionari que està en comissió de serveis en un altre lloc. Per tant, no es considera vacant. Què passarà? És il·lògic que cessem i llavors treguin la plaça. No la treuen, no, aquesta plaça, Xavi? No, exacte. Aquesta plaça no està afectada pels processos d'estabilització perquè ja té un titular de plaça. El que passa és que aquest titular està fent una altra funció amb comissió de serveis i l'ocupa un interí, la seva, però no està afectada pel procés d'estabilització.
Gràcies, Xavi. Una persona que sigui funcionari de carrera provisional, o sigui, que quedi sense... Funcionari de carrera no serà provisional, tindrà una plaça d'adscripció provisional. En aquest concurs d'estabilització podrà agafar una plaça de responsable abans del concurs de trasllat? O sigui, una persona que ha estabilitzat ha de tenir un temps per agafar una plaça de responsable? Ha de passar 2 anys, no? Xavi, el que acabes de respondre o no? No. El requisit és ser funcionari de carrera, però no tenir adscripció definitiva o provisional. Vull dir, pel fet de ser funcionari de carrera a través del procés d'estabilització ja podrà optar a les places d'encarregat o de comandament o el que sigui. Perfecte, moltes gràcies. De manera provisional, també. Sí. Són aquelles places, diguéssim, que no va per concurs general, sinó va per places de responsable, per concurs específic. Si guanya per concurs específic, ho tindrà aquesta responsabilitat de manera definitiva. Es podrà ampliar les places del concurs de mèrits en casos excepcionals passada ja la convocatòria? Passada ja la convocatòria? Aquesta és fàcil de respondre. Si la intersindical, amb la demanda que té presentada, un cop l'administració ens passi la documentació que li hem requerit i que el jutjat ens ha estimat i per tant ha traslladat el requeriment a la Generalitat, detectem que no s'han ofertat totes i detectem que n'hi ha d'haver més i detectem que hi ha alguna que hi hauria de ser i no hi és, doncs es modificarà, serà un dels motius pels quals es modificarà l'oferta en els processos d'estabilització i creixeran aquestes places, clar, que aquesta era l'objectiu principal de la demanda que hem interposat. Esgarrapar places que ens hagin amagat, que segur que n'hi ha, Segur. Gràcies, Xavi. A veure, si en concurs de mèrits algú no va al nomenament, perquè aquella persona, per exemple, ha entrat a l'Ajuntament de Barcelona, entrarà al següent de la llista de mèrits? Si una persona no pren possessió o no? Sí, en principi, a veure, ho farà Clar, més és que potser tard. no hi ha nomenament, eh? Clar, és que no hi És que haurà poder no hi nomenament. haurà nomenament, si es queden a la mateixa plaça, no? Clar. Si no hi ha nomenament... Nomenament sí que hi haurà com a funcionari de carrera i presa de possessió. El que passa és que, evidentment, si aquesta persona marxa abans que es publiqui al diari oficial, el tribunal pot decidir de corregir una mica si eren X places i hi ha només X menys 1 aprovats, d'aprovar el següent per ordre de punts, clar. Això fins que no surti aquesta publicació al DOC, que llavors és oficial, la llista de nomenats o proposats per nomenar. Val. Els laborals, Xavi, això, no sé. Gràcies, David. Xavi, els laborals tindrem contracte de treball nou? Quan estabilitza un laboral, tindrà un contracte o seguiran amb el mateix contracte? Jo entenc que en el cas dels funcionaris passaran a ser funcionaris de carrera i amb els laborals passaran a ser contractats fixes. Fixes, tindrà un contracte de fixetat, no? Exacte. Gràcies. Quin serà el barem de puntuació per a la promoció interna, tant a la fase de concurs com a l'oposició? Sabem alguna cosa, Marc? No. No, el percentatge només. Percentatge 40% mèrit, 60% nota de l'oposició. Però no sabem quin serà el barem. Exactament no. No. Perquè tot això encara no està parlat. Vale. És que et tornen a repetir això. Una cosa, queden 10 minuts per 2:45, bueno, 8 minuts, de fet. Hem quedat que cap a 2:15 anirem acabant ja, d'acord? Continuem. Les places del programa d'estructura del proppassat tu entraran en processos d'estabilització? Val. Les places que van estabilitzar que han passat d'un programa que han passat a estabilització l'1 d'octubre, suposo, no sé si ets del SOC, Maria Antònia, perquè del Servei d'Ocupació,
perquè això ha passat al servei d'ocupació. Si passaran als processos d'estabilització o alguns altres. La mateixa resposta, no? No sabem les places que hi ha, no sabem què faran. Vull dir, tenen una gran capacitat trilerista des de funció pública, jo ho puc dir, això. I llavors, si ens facin el que hem presentat, la demanda que hem presentat, doncs sabrem quines places són, si no, no. En Ramon ens pregunta quina valoració fa la intersindical del decret llei que afavoreix la promoció interna. Del nou? No sé si es refereix al nou. Sí, deu ser el 9, suposo. Ja ho vam enviar, oi? Jo és que ara no recordo. Abans he dit que ja havíem enviat el 14-22, una mica. Sí. Ja amb aquell document ja fem una sèrie, una mica de reflexions. Per exemple, una crítica que hem fet, ja es veu en el text que vam enviar, això que he comentat abans, que si diguéssim, es permetia aquestes vacants, aprovats, sense plaça, el fet que puguin ser nomenats funcionaris de carrera en ocasió de vacants d'ofertes públiques posteriors, que ho digués ja d'una manera més clara i que no ho deixés a interpretació de l'òrgan convocant. Això és una de les crítiques. Evidentment, sí que és molta millora respecte a l'anterior decret legislatiu, on la gent no podia participar en els processos de promoció interna en situació d'una excedència voluntària. D'acord? Gràcies, David. Què demanaran al concurs de trasllat? Quins requisits? Bueno, els 2 anys d'antiguitat en el concurs de trasllat, no, perdó. Sí, trasllat són 2 anys. Per poder participar al concurs de trasllat a qualsevol departament són 2 anys. Sí, però que ara hi haurà, com que hi haurà inscripció provisionals, s'hi hauran de presentar tots els que acabaran d'estabilitzar. Tothom, amb el decret aquest precisament, mira, ara que surt reparegut, també està recollit que tothom participa de manera obligatòria. Qui es despisti, l'administració li atorgarà una plaça de manera definitiva d'ofici. O sigui, no us despisteu, perquè tothom tenim l'obligació, qui no tingui la inscripció definitiva, participant al concurs de trasllat. Llavors eren això, els 2 anys normalment es demana per poder participar en qualsevol departament i un any d'antiguitat en el mateix departament. En aquest cas, com que es tracta, diguéssim, d'aquests processos per agafar el que volen, el que voldrà funció pública, és que la majoria, gairebé tothom, ja pugui tenir una destinació definitiva, veurem a veure les bases de la convocatòria si ho fa de manera extraordinària o si ho fa ordinàriament, que són els terminis que us he comentat jo ara. Sabeu si les persones que han estat cessades, que han estat ara cessades no fa gaire i han aprovat el concurs de mèrit, se'ls ordenarà per punts i triaran d'una llista per ordre o serà designació per l'administració? Clar, la gent que ja ha acabat. Ara, per exemple, salta gent de la 242 que li han ocupat la plaça però tenen plaça com a estabilització del cos de gestió. Sabem si triaran d'una llista per ordre o seran... Anirà en funció del nombre. Si fos moltíssima gent, ja dic que es podria fer un mini acte d'adjudicació per ordre que hem triat. Si és poca gent, igual el criteri que fa servir per recol·locar o gent que demana el reingrés a l'administració perquè està en situació d'excedència són criteris de donar plaça en mateixa localitat i mateix departament de l'última destinació que havia tingut la persona. Si ho fa d'ofici l'administració, serà amb aquests criteris. Ens queden 3 minuts per acabar i queden la tira de preguntes. Algunes són repetides, però altres no. De tota manera, recordem després, a última hora, l'adreça de correu. Ja l'he posada per escrit. I he demanat que no escrivissin més, però sí que han seguit escrivint de preguntes. També us recordem que intentarem agrupar-les i fer com un nou fax, un nou preguntes freqüents i us ho enviarem
per tal de que, si teniu qualsevol dubte, pugueu mirar a través d'allà si es resol, si algú altre havia preguntat. Ara és que m'ha perdut. En el cas de que el concurs oposició 242 es resolgui abans del concurs de mèrit, les persones ocupades per la 24 alliberen places i llavors a la llista de 845 places del concurs de mèrits anirà pujant. Ens van dir, Marc, que alliberaven places, no? Els que... O sigui, si un ha aprovat el 242 i Sí, clar. tenia plaça, allibera la seva plaça, Clar, no? si una persona, diguem, està dins de la puntuació del concurs de mèrits per treure plaça al cos superior, però a més ha aprovat l'oposició 242, doncs aquesta persona tindrà plaça de la 242 i, per tant, pot ser que la nota de tall aquella que vam enviar al mes de setembre o octubre, ara no recordo quan va ser, doncs baixi una mica. Això ens ho podem trobar, evidentment. Sí. Pot passar això amb el cos superior o amb el cos de gestió també podria passar. És a dir, gent que es presentava al cos de gestió, o sigui, que anava al concurs de mèrit del cos de gestió, però que va optar per fer també l'oposició 242 del cos superior, que tingui plaça pel cos superior i que, per tant, diguem, alliberi o ja no li interessi estar i salti, de fet, del concurs de mèrits del cos de gestió. Evidentment, això. Val. Aquí hem posat, podem presentar-nos i ha quedat així. N'hi ha una, Àngels, perdona, Sí. perquè s'acaba el temps i segur que m'estic saltant l'ordre, però és interessant perquè fa referència a una pregunta que s'ha anat repetint, que és sobre el requisit dels 2 anys per poder participar en la promoció interna. Per tant, si no em digueu el contrari, m'agradaria contestar-la. Aquesta pregunta, la pregunta la fa l'oficina de la gent gran. Sí, Vale. sí, el requisit de 2 anys, no? Sí, Digues-la. que diu que la llei en lloc diu que s'hagi de tenir aquesta antiguitat des del moment del nomenament i cita l'article 18.2 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Bé, si ens anem a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, el títol d'aquest article 18, i quan se cita una llei s'ha de fer en els seus propis termes i amb literalitat per no després donar peu a interpretacions estranyes, que és el que podria passar ara amb aquesta qüestió, l'article 18 diu promoció interna de los funcionarios de carrera. És a dir, que la promoció interna és un dret que tenen els funcionaris que està vinculat amb allò que havia comentat el David, del dret a la promoció professional. I són unes vies d'accés una mica facilitades, diguéssim, perquè són exàmens reduïts. Però el requisit d'aquesta antiguitat no és tant en quant a l'antiguitat, sinó que és un dret, diguéssim, que només tenen els funcionaris de carrera. I l'antiguitat dels 2 anys, que sí que anomena la llei, doncs ho és des que ets de carrera, per tant, des de la data del nomenament. Sí que és veritat que precisament per això estem en aquests processos ara, hi ha gent que porta 15 anys, 20 anys i 30 anys d'interí, però a efectes d'aquesta promoció aquest temps no li computa. Clar, ara amb això que hem dit del concurs de trasllat, hi ha hagut una que ha entès que no es poden moure fins que no tinguin els 2 anys. No. Les persones que estabilitzen estaran obligades. És que una cosa és un concurs de trasllats, i evidentment, perquè a més s'ha formulat així, que es pren que amb els processos d'estabilització es dona una plaça provisional a l'espera que després tothom estigui obligat a concursar per la definitiva. Quan adquireixin aquesta definitiva sí que no pots tornar a concursar fins passat 2 anys. I una altra cosa és la promoció interna, és a dir, el fet que un funcionari de carrera d'un grup inferior pugui accedir a través d'un procés selectiu a un grup superior. I en aquesta qüestió, en la promoció interna, sí que hi ha el requisit dels 2 anys des del nomenament, perquè és una promoció o és un dret o és un avantatge, diguéssim, que la llei dona només als funcionaris de carrera. I funcionari de carrera ho és des que es pren nomenament d'una plaça que s'ha aconseguit de forma definitiva, és a dir, no compta el temps d'interí, el temps prestat amb temporalitat dins de l'administració. Insisteixo en que el propi article 18, el títol, diu això, que
que és ho he llegit literalment, és una promoción interna de los funcionarios de carrera, ¿vale? No de los funcionarios, ni de los trabajadores públicos, ni del que passi per allà, sinó dels funcionaris de carrera. ¿vale? Era important, perdó, respondre a aquesta pregunta perquè anava vinculada a totes aquestes que s'han fet sobre el concurs de trasllats, l'antiguitat de la promoció, etc. I respon una mica doncs, tota aquesta sèrie de qüestions que es plantegen en aquest aspecte. Bé, si us sembla bé, donarem per finalitzat. Us recordem... Si em permets, Àngels, acabar només per recordar una cosa a totes les companyes, abans que marxin, que ja hem repetit que poden escriure al correu de Gencat, @intersindical, etc. D'acord? Ara ho tornarem a dir. A banda del tema que ens ocupa i ens preocupa en aquesta assemblea, vull fer un recordatori a totes i a tots, d'acord? Que la intersindical, evidentment, lluitarem per temes que crec que són de força actualitat avui dia. Us vull recordar que actualment patim una centralització de la negociació col·lectiva. Tot el tema nostre econòmic ve supeditat als acords que es facin a Madrid i que queden lligats i vetats a qualsevol negociació aquí a Catalunya amb els pressupostos estatals. En aquest sentit, el pacte de comissions UGT a Madrid ens farà perdre poder adquisitiu. Una altra part d'aquest pacte, d'acord, és la possibilitat de poder negociar una mica més la flexibilització en matèria de conciliació, en matèria horària, podent negociar les 35 hores de jornades setmanals. Crec que són temes prou importants i que són temes en els quals la intersindical us demanarà la vostra participació en quan convoquem en alguna acció en aquest sentit. No només negociar aquest tema de 35 hores de jornada setmanal, sinó també renegociar tot el que està establert amb el decret del teletreball, intentar possibilitar en aquells llocs que es pugui desenvolupar el teletreball els 3 dies de teletreball i també que la jornada amb aquesta, diguéssim, modalitat de teletreball pugui ser més flexible. Crec que són temes prou importants i que l'administració ens farà cas o no ens farà cas en funció de la resposta que vegi en quant a protesta de totes i tots. Us vull comunicar perquè properament rebreu informació al respecte, en aquest sentit. I ara sí, ja per acabar, i disculpeu a la gent que no hem pogut respondre avui, però que, com deia ara en David, tenim el correu electrònic obert sempre, gencat@intersindical-csc catalunya.cat i que allà us mirem de respondre tan aviat com sigui possible. Igualment, com hem dit avui i com hem dit dijous passat, mirarem de fer un buidatge de les preguntes més freqüents que heu anat fent tant avui com dijous passat i a partir d'aquí mirarem de fer aquest apartat del nostre web on hi hagi les preguntes més freqüents o les respostes a les preguntes més freqüents que us hem pogut anar donant i de les quals tenim informació, perquè hi ha coses de les quals no n'estem informats o no n'estem del tot informats i no ens atrevim a fer segons quines previsions. Gràcies a tothom. Entre avui i dijous han passat més de 1.000 persones per aquestes sessions, que no és poc, i estem molt contents d'haver-ho pogut fer. I si algú s'anima i creu que podríem fer-ne alguna pels seus companys de departaments, bé sigui presencial o bé sigui online, doncs ens podria escriure també en aquest correu que hem comentat abans, que és gencat@intersindical-csc.cat. De la sessió d'avui també penjarem un vídeo i us el farem arribar. Gràcies a tothom. No, recordar-lo del fax, que el farem arribar una miqueta més tard, que no amb el vídeo, perquè hem de tenir temps, Sí, perdó, Marc. Sí, evidentment. No us oblideu d'afiliar-vos a la intersindical. També. O sigui, més força, més veu tindrem quanta més afiliació tinguem. D'acord? També. Correcte. A la vostra disposició, qualsevol consulta que tingueu, envieu-nos-la per correu. D'acord? Independentment estigueu afiliades o no, us respondrem igualment. Estupendo. Gràcies a tothom. Tanquem la sessió d'avui. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.